El que volem fer ara és tenir un debat obert. Probablement, quan organitzàvem amb Innovamat aquesta reunió i aquesta presentació teva, pensàvem moltíssim sobre els resultats a Catalunya. Estàvem molt preocupats per la darrera avaluació a Catalunya. I això és un tema que estarà surant a l'aire, segurament. Per tots els aquí presents, tens aquí moltes persones que treballen en el sistema escolar, en el sistema educatiu, a escoles, a CEIPs, escoles primàries i secundàries. I per començar tenim aquí a la Verònica, que forma part de l'escola Horitzó, i l'Albert, que fa més recerca a la universitat. La Verònica es concentra més en els resultats lingüístics, que no pas els matemàtics. Tothom analitza els detalls del que està succeint. Així doncs, jo per començar faré de moderador en cas que hi hagi preguntes, però voldria senzillament plantejar, per començar, que està molt bé que hagis començat amb aquest complement. No només és important saber de llengües, matemàtiques, però també introduir les emocions socials, les altres dimensions. Com el president de la Fundació Cercle d'Economia ha dit, i el nostre professor Anton Costa sempre deia, no mesurem això i és la cosa que ens hem de preocupar, perquè almenys hem de saber què està succeint. I estem obrint a PISA aquestes dimensions. I segurament també tindreu moltes preguntes sobre els detalls del que estem avaluant veritablement en PISA. La prova de PISA que ha canviat amb el temps, i això també és una altra cosa que volem debatre amb tu. Per tant, per començar, Verònica i Albert. Per començar, moltíssimes gràcies, Innovamat i Cercle d'Economia, per donar-nos a nosaltres, els docents i membres de les juntes escolars, una veu, perquè em sento més còmode, sincerament, en una aula de classe que no pas aquí. Però tot escoltant-te a tu, Andreas, i gràcies per la teva presentació, em fa sentir-me molt optimista i em fa renovar el meu jurament i el meu compromís com a docent, perquè penso que hi ha una manera de fer les coses que em fa renovar efectivament la meva promesa i fins i tot ara, al final de l'any acadèmic, és això encara més important. Si volem canviar el sistema educatiu per tal de fer-lo més alineat amb els nous desafiaments als quals s'enfrontaran els nostres estudiants, hem de canviar moltes coses. I una d'elles, potser, és canviar l'enfocament de la resposta a la pregunta. L'educació no tracta o l'ensenyament no tracta sobre trobar la resposta adient o correcta ja, sinó guiar els estudiants i fins i tot els docents per poder formular les bones preguntes. I això també ho podem trobar a les proves de PISA. No es tracta únicament sobre conèixer el resultat o la resposta correcta d'una pregunta sobre matemàtiques, sinó poder pensar com un matemàtic, la qual cosa, en part, significa formular bones preguntes. Però hem estat preocupats, com ha dit en Joan Ramon, i això ha estat surant a l'aire durant tota l'estona, estan preocupats pels resultats que ha obtingut Catalunya i estan preocupats com a escoles. Per què? Alguns dels mitjans de comunicació i algunes de les persones que han interpretat aquests resultats diuen que el que hauríem de fer és tornar enrere al passat i ser més dossos des del punt de vista dels continguts. I això ens confon molt i és molt difícil per nosaltres, perquè fins i tot si som una escola com la nostra, que entenem que el contingut i les competències són les dues cares de la mateixa moneda, i fins i tot si intentem fer, com tu molt bé has dit, anar en més profunditat i no afegir més coses al currículum, de vegades trobem difícil explicar això a les nostres famílies, perquè sentim que estem lluitant contra Goliat. Són com un petit David lluitant contra un gegant Goliat. I sento molt, diguem-ne. A veure, la pregunta és, ens pots ajudar amb això? Ens pots ajudar a interpretar o a trobar una narrativa per interpretar aquests resultats, per tal de comunicar més bé amb les nostres famílies i amb la societat en general, per lluitar contra les persones que diuen no, heu de tornar al passat. Sí. A veure, l'ensenyament
és una empresa social. I com tu molt bé dius, nosaltres com a pares i mares de vegades formem part del problema o de la solució. Ens sentim molt ansiosos quan els nostres fills i filles no entenen el que va ser molt important per nosaltres o quan aprenen coses que ja no entenem. Jo diria que com a professor doncs t'han ensenyat a ensenyar d'una manera i tu pots perdre unes eleccions si alguna cosa va malament en el sistema educatiu, però no guanyaràs si les coses van bé. Per tant, el context és molt difícil, però com pots marcar la diferència? Jo, de fet, penso que la comunitat empresarial és molt potent amb això. Si tinguéssim una articulació clara de les nostres societats, pel que fa al que necessitem per la feina de demà, com educar els estudiants pel seu futur més que no pas pel nostre passat, tot seria molt més fàcil. Mireu, cada persona a la comunitat empresarial et dirà que la reproducció dels continguts ja no és important. Necessitem a persones que puguin pensar per si mateixes, que puguin caminar amb nosaltres, que puguin millorar aquest sistema, aquest planeta. I aquestes veus sovint no són articulades. En el sistema educatiu el debat queda dominat pel tipus de forces internes de l'educació, que resulta en una guerra intestina. És a dir, que la comunitat empresarial, per tant, pot ajudar molt. La segona part és, pregunta't a tu mateix, on envien els seus fills i filles els pares i mares amb una bona formació. Normalment envien els seus fills i filles a escoles creatives on poden resoldre problemes complexos i desenvolupar, diguem, les seves capacitats cognitives i emocionals. Doncs, per què els pares i mares amb un bon nivell educatiu trien aquest tipus de formació? Això és el que el sistema públic hauria d'intentar assolir. Jo penso que la comunicació també forma una part molt important del trencaclosques. I si necessites un darrer argument, te'l donaré. La prova de PISA, jo no et puc donar les dades, però el que succeirà és que PISA donarà accés a internet als estudiants. Fins i tot el 2025, és a dir, l'any vinent, obrirem el component de PISA on els estudiants tindran accés als seus tutors digitals. Volem avaluar si pots pensar com un matemàtic tècnic i si pots resoldre problemes complexos matemàtics com a matemàtic. No m'interessa si coneixes una equació o una fórmula específica. Si la pots buscar, perfecte. D'alguna manera, per tant, jo penso que la prova de PISA emmirallarà més com el món laboral està evolucionant. I això per a mi forma part del declivi que hem observat a Europa i a Espanya i a Catalunya específicament. És a dir, que tenim massa pes encara d'ensenyar als estudiants el nostre passat, que no pas el futur. Per tant, la nostra mètrica, jo personalment penso que el mateix és veritat pels exàmens espanyols. Espero que els exàmens espanyols veritablement millorin a l'hora d'avaluar què és el que és important pel futur, que sotmetin a prova el que és veritablement important en el futur i no el passat. I això, els pares i mares, un cop veuen que no pots millorar allò que no pots veure. I el que és important per l'èxit ha de ser visible, i una gran part és visibilitzar tot això. I us ho puc dir perquè els països que han transicionat amb èxit en aquesta trajectòria han tingut un discurs públic important, amb l'ajuda i el recolzament de la societat. La societat sap que ho necessitarà per demà. Gràcies. Jo també em sento molt agraït d'estar aquí i volia capbussar-me una miqueta més en profunditat en la teva visió. Tu tens una millor entesa i visió dels diferents països i nosaltres tenim tendència a concentrar-nos en nosaltres mateixos i a analitzar-nos nosaltres i el nostre propi malic. I m'agradaria que compartissis la teva visió global. Has parlat d'Estònia i has parlat de Singapur. Fins a quin punt diries que l'èxit també ve d'un canvi, d'una societat canviant? I ho estic connectant amb el que deia la Verònica. Fins a quin punt l'èxit es pot explicar no només per allò que succeeix a l'escola, sinó per allò que succeeix a la societat en general? I com podem ajudar a transformar això a les universitats i escoles? Perquè jo el que percebeixo és que les societats que veuen l'educació, per exemple a Singapur, probablement, d'una manera més valorada, i els incentius intel·lectuals als quals et referies segurament tenen més èxit. És a dir, quina és la teva visió global sobre aquesta qüestió? Sí, jo penso que hi ha molta veritat en el que dius. La part més evident és que
les societats, doncs les economies d'aquestes societats poden obtenir molts beneficis d'això. I això es pot veure clarament d'arreu del món. És a dir, que si no sents la necessitat d'ampliar-te, serà més difícil. Però jo també diria que sovint els sistemes educatius reforcen nocions. He esmentat, doncs, el tema de la mentalitat. Si el sistema educatiu, si la societat, si els docents i el sistema educatiu t'envia el missatge que tu senzillament, noi o noia, mira, no ets prou capaç, et facilitaré les coses, perquè vens d'un origen doncs, difícil, estàs destrossant a la persona. És un causa-efecte. Però les escoles han d'esdevenir institucions més obertes al món. Les escoles són bones a l'hora de mantenir els estudiants dins i la resta del món fora. I hem de construir ponts més eficaços. Mentre la gent entengui més què necessita el futur d'ells, més motivats estaran. I les decisions més importants sobre la teva carrera no les fas quan et gradues, les fas quan entres a l'escola. A les SAPES, a les escoles primàries, doncs és on es forgen els somnis. I mentre més donem als infants d'aquesta edat primària doncs, ambicions, i mentre més els fem entendre el que el món esperarà d'ells, millor serà. I el món... Digue'm, hi ha una petita organització benèfica a Anglaterra que diuen, mira, tenim el problema que particularment els infants de famílies desavantatjades mai no han conegut un enginyer. I per tant, per què m'interessaria la ciència? Especialment les noies, perquè només veuen a homes enginyers i tenen els homes com a models de conducta. I per tant es pregunten, molt bé, han preguntat, qui estaria doncs disposat a donar 2 hores al mes per explicar als nostres infants a la nostra escola què és el que fan, enginyers, per exemple. I van obtenir més de 6.000 voluntaris, la qual cosa demostra que la societat està predisposada a fer aquesta aportació. I són aquestes persones les que canvien les aspiracions, molt més de qualsevol cosa que facis a l'escola. Si li dones a la persona un somni, jo vull ser com tu, si li dones un model de conducta, doncs esdevé una motivació, i aquesta motivació esdevé el motor. És a dir, que podries tenir una visió pessimista. Mira, si la teva societat no exigeix capacitats, no pots fer-hi res, però pots tenir una visió més optimista, és a dir, com pots utilitzar això com a palanca, introduir-ho al sistema educatiu i utilitzar-ho. Mireu, la gent sovint diu, mira, nosaltres no volem... no ens agraden les controvèrsies amb el sistema educatiu. Mentre més polèmica i més debat públic hi hagi, millor. Mentre més la gent expressi les seves visions al respecte, millor serà el canvi. És per això que estem aquí al capdavall, oi? Sí. Ui, jo tinc unes 100 preguntes, Home, pots formular una darrera pregunta i després li donarem la paraula al públic. Ho sento, però em toca a mi. Albert preguntava sobre com ho fem en diferents països i com podríem comparar-nos entre diferents països. I tu anteriorment parlaves sobre els docents, que per a nosaltres, com a membres de la Junta de l'Escola, els professors i professores són una de les nostres preocupacions principals. Entenc que cada país tracta els seus docents de manera diferent, però jo m'he sentit molt contenta quan en una altra entrevista deies que l'educació té una natura social i que l'escola és una empresa social i relacional, la qual cosa ens fa pensar en el que ja havíem entès, és a dir, que la intel·ligència artificial i la tecnologia no substituiran el docent. Però, evidentment, el paper del docent ha de canviar moltíssim. No només degut a la tecnologia, sinó també degut a que els reptes als quals ens enfrontem són molt diferents. I necessitem d'algun altre tipus de guia pels nostres estudiants. I també en una altra entrevista vas dir una cosa molt interessant. I és que en una enquesta que vas fer vas descobrir que l'índex, el predictor més interessant per la curiositat dels estudiants és la natura de la relació entre els estudiants i el docent, la qual cosa em va sorprendre, perquè això ens col·loca sota el focus. Hem de ser molt bons a l'hora de prendre cura d'aquesta relació entre nosaltres i els estudiants. Però per preservar qualsevol tipus de relació hem de ser bons, hem d'estar en bona forma. La nostra ànima ha d'estar en bon estat. I això no és exactament el que està succeint en el nostre país, a Catalunya. A Catalunya tenim molts docents que no se senten a gust, se senten aclaparats, se senten amb problemes de salut mental,
senten que no reben el reconeixement que es mereixen, i no és una qüestió de diners, com tu molt bé has dit, però senten que no estan rebent tampoc el salari que es mereixen i no tenen una sensació d'agència o de capacitat de prendre's les regnes. I molts docents estan abandonant la professió. I d'altra banda, també esmentes d'altres països que tracten els seus docents de manera molt diferent i que tenen un més gran reconeixement social. Per esdevenir professors han de passar moltes proves, són triats, no sé com dir-ho, però són els elegits. I com a membre de la junta d'una escola, de vegades trobo molt difícil fer que els meus docents, que els meus professors i professores se sentin més bé. Ens podries ajudar amb això? Com a membre de la Junta Escolar, com puc ajudar els meus professors i professores a sentir-se més bé? Evidentment, hi ha temes polítics. Si també poguessis parlar amb els nostres polítics, seria meravellós. I ajudar-los a tractar més bé els seus docents. Però, evidentment, existeix també un tema social que no podem canviar de manera superràpida. Però des de l'escola, jo què puc fer amb els meus docents per fer-los sentir-se més bé? Mira, jo penso que aquest és un dels aspectes més difícils. Estic completament d'acord amb la teva premissa. Els professors no senten que tenen les regnes entre les mans i no senten aquesta sensació d'agència. I, d'altra banda, pots dir, podries fer que els professors se sentin bé i que les coses canviaran a l'aula de classe. Quan els docents es queixen d'estar aclaparats, d'estrès, d'ansietat, etc., les fonts no és l'organització. Donaré un exemple, i no tinc les dades de Catalunya, només per Espanya globalment. Pregunta't, hem mesurat l'estrès percebut per part dels docents i hem mesurat el nombre d'hores de contacte amb els estudiants i veiem molt poca relació. Els docents que passen molt de temps amb els seus estudiants no estan més estressats o ansiosos, i els docents que fan feina que no està relacionada amb el seu treball amb els estudiants, que fan, doncs, molta feina administrativa, la relació aleshores sí que és directa. Podries canviar, doncs, aquest equilibri, que els professors puguin treballar més amb els estudiants de manera innovadora. I potser no estareu d'acord amb mi, però de vegades ensenyar a una aula de classe més gran i, per tant, doncs, tenir més temps per dedicar a treballar amb altres coses, amb els teus col·legues. Mentre més et relaciones amb els teus estudiants, i d'aquí prové aquesta dada, mentre més temps tens per relacionar amb els estudiants, més temps, doncs, tindràs per mantenir la disciplina a l'aula de classe. La disciplina no ve de regles, ve de la relació i de la confiança. Mentre més disciplinada sigui la classe, millor et sentiràs com a docent. És a dir, que com a organització de treball on els professors tinguin temps per dedicar als seus estudiants, conèixer els seus estudiants, saber qui són els seus estudiants, temps pel seu desenvolupament, diguem, de col·laboració. Aquí pots ensenyar i anar-te'n a casa i fer-ho tot de manera aïllada. Això implica un entorn molt hostil pel benestar dels estudiants, perquè acabes enfrontant els seus problemes sols. Si tens un entorn on la major part dels docents passen la major part del dia amb els seus col·legues, recolzant-se mútuament, treballant conjuntament, fent pràctiques els uns amb els altres, doncs sembla contraintuitiu, però en aquests sistemes educatius els docents tenen un nivell més elevat de benestar, se senten més recolzats i se senten més bé amb les seves xarxes educatives. Per tant, aquest component és molt important com a predictor de la satisfacció dels docents. Pots fer molt a les escoles canviant la manera en què es treballa perquè això s'augmenti. I la darrera part de la meva resposta penso que també és important. Encara que els salaris no expliquin el benestar dels docents o l'atractivitat de la professió, mentre més oportunitats tinguin els docents de desenvolupar el seu capital social i d'emmagatzemar-lo i mantenir-lo, més atractiva serà la professió. A veure, si els teus pares només et truquen quan hi ha un problema o tu només els truques quan el seu fill té algun problema, tens una relació hostil. Si hi ha una manera natural d'interactuar amb els pares i participen i saben el que fan els estudiants i confien en els estudiants, tens una relació de treball productiva amb els pares i amb els estudiants. Normalment, els docents estan darrere muralles tancades a l'escola i tothom
desconfia d'ells, perquè tothom desconfia de qui no coneix. Mentre més es coneguin els docents, tenen un paper a jugar a la societat, parlen amb els pares. És molt curiós. A Espanya, els professors del jardí d'infantesa, els professors són els pitjor pagats i els més estimats. I els de l'institut són els millor pagats i els més desconeguts i els menys valorats. És curiós, però és així. Es tracta d'una qüestió de relació. L'educació esdevé una transacció a l'institut i perds aquest teixit social. I aquests tres elements formen part fonamental de la resposta. Penses que aquí hi ha també l'avaluació, que, per exemple, el parvulari, l'avaluació no és una cosa que tens a sobre del cap. No hi ha regles. Quan vas a l'institut, tothom està tan preocupat per l'avaluació i per les notes. Penses que té alguna cosa a veure? Sí, certament. L'avaluació és pobríssima. Necessitem més eines per mesurar el que està succeint. Però sí, quan la nota esdevé un objectiu en si mateix, esdevé un obstacle. Jo penso que, torno a repetir, aquest error que hem comès en el sistema educatiu va ser fer un divorci entre l'aprenentatge i la nota i l'avaluació. Fes que els estudiants acumulin anys i anys i després amb un examen es mesuri el que han après. Això fa que l'aprenentatge sigui superficial i l'ensenyament sigui superficial. La tecnologia permet actualment que els docents puguin ensenyar de manera més eficaç i els estudiants també. La millora de l'avaluació, doncs, em sembla que està íntimament connectada amb un aprenentatge productiu. Al Cercle d'Economia sempre obrim la paraula i, per tant, ara cedim la paraula durant 7 minuts al públic. I després, Albert, també tindràs la teva darrera oportunitat de formular una pregunta. Molt bé. A veure, qui voldria trencar el gel? No sé si el micròfon funciona. Em sentiu? Sí, funciona perfectament. Moltes gràcies per totes aquestes idees. Nosaltres pensem que el docent més compromès hauria d'ensenyar a les escoles més difícils. A Catalunya i a la resta d'Espanya aquest no és el cas. L'escola té molt poc poder per triar els docents i triar el seu personal docent. Doncs el cas portuguès no ajudarà. Tu que tens una visió global, ens podries ajudar en base a la teva expertesa i experiència? Mireu, torno a repetir. Els incentius per una carrera professional poden ser molt poderosos. Us donaré 2 exemples. Un exemple és l'estat de Ceará, al Brasil. Què van a fer allà? Quan tens una escola que no és gaire bona o no té bons rendiments, et donen més recursos i pots invertir. Només et permet invertir, doncs, els recursos en recolzar el rendiment de l'escola. I això ha estat molt eficaç. Si dones a l'escola molts diners, no millorarà gaire. Però si els hi dones la motivació en una escola amb baixos rendiments, això pots ajudar. Pots treballar amb les carreres individuals. Alguns sistemes educatius li diuen a un docent, si vols avançar la teva carrera professional, has d'anar a una de les escoles particularment complexa. Alinear els recursos amb les necessitats. Suècia, per exemple, això ho ha fet durant molts anys. I és una fórmula que es basa en el finançament. Crec que ho podem fer més bé. I socialment podríem obtenir més prestigi, fent que els bons docents ensenyin en les escoles més complexes o més difícils. Si tu ets un cirurgià, no vols, doncs, operar cada dia l'apèndix. Vols fer una operació complexa de cervell. És a dir, que la gent se sent recompensada quan se'ls presenten desafiaments i reptes. I això ho podem aplicar també en el món educatiu. Tu, com a professor, seràs valorat si ets capaç de superar situacions complexes. A la Xina, per exemple, han reduït la variabilitat entre estudiants i escoles en un 50% en 6 anys. I com ho han fet? Li han dit als docents, si vas a una escola amb baixos rendiments,
multiplicaràs per 2 la velocitat amb què avançaràs i progressaràs amb la teva carrera professional. Tothom volia ensenyar a les escoles més complexes i més difícils perquè esdevenien famosos. No és tan difícil. El problema que teniu a Espanya és que tot funciona amb una mateixa mida. Si ets docent, tens el mateix lloc de treball i a qualsevol escola que t'assignin. I jo penso que això és intrínsecament erroni. Penso que el canvi és fàcil. Mentre li passem el micròfon a Eduard, tinc una pregunta molt ràpid. Pots controlar a la prova PISA l'esforç que fa la gent? La meva sensació és que les escoles seleccionades per fer la prova de PISA és com una càrrega per ells. I em semblaria que en països on hi ha una escola que ha de fer la prova, ho prenen com un desafiament i tothom s'ho agafa com un projecte on hi ficaran molt d'esforç. Tenim una mesura, sí, a PISA, i els preguntem als estudiants què ha estat per ells participar a la prova de PISA i veus un efecte petit. De fet, hi ha sistemes educatius en què els estudiants fan un gran esforç per qualsevol cosa que els plantegis, qualsevol cosa a la vida. I en termes de la prova de PISA, ho intentem mantenir com una prova, diguem, poc ambiciosa. Volem veure què és el que fas cada dia. El micròfon hauria de funcionar. Funciona molt bé. A Catalunya i a Espanya, els professors d'educació del sistema d'educació pública són funcionaris a través d'exàmens basats en la memòria. I les escoles no els poden seleccionar, és a dir, que formen part d'un gran grup i són assignats d'aquesta manera funcionarial. En els darrers anys, precisament, degut a diferents elements de preparació, ha estat les decisions relacionades no pas amb les qualificacions formatives, sinó per altres consideracions. I, per exemple, s'han contractat a professors interins com a professors permanents durant 30 o 40 anys, la qual cosa significa que durant els darrers 40 anys no hem tingut un sistema escaient per garantir la qualitat dels docents. Però les dades que vosaltres sempre ensenyeu indiquen que per tal de garantir la qualitat o la qualitat dels docents, això és clau per la qualitat de l'aprenentatge. Quines són les teves reflexions sobre com, en el context en què ens trobem, podríem tractar aquesta enorme contradicció de tenir un sistema que no pot garantir la qualitat dels docents i del seu desenvolupament professional, tot i saber que es tracta de l'element clau per garantir la qualitat del sistema. Mira, això és importantíssim i voldria emfasitzar dues dimensions. Primer, el desenvolupament dels docents. Jo diria que, més que no pas seleccionar els docents a través d'una prova acadèmica, hem d'assegurar-nos que els docents dediquin gran part de la seva formació a les escoles per obtenir una veritable experiència amb els estudiants i com aprenen. L'aprenentatge és un lloc que funciona molt bé a les escoles. Funciona molt més bé amb els docents que dediquen temps a l'escola per entendre, in situ, per entendre com funciona. I és així com es fa la selecció. A Finlàndia, per exemple, és fàcil arribar al primer any de formació acadèmica a la universitat i en el segon any passes el 80% del teu temps a les escoles. I és aquí on se t'avalua. Pots tractar amb els estudiants, pots treballar amb els col·legues. Aquesta és la part de desenvolupament, però també crec que la contractació... Hi ha persones que no estan d'acord amb el que dic, però jo penso que les escoles haurien de poder triar amb qui treballen. Això és importantíssim. De fet, necessites canviar tot el sistema de contractació de professors i professores? No necessàriament, però almenys li podries demanar o preguntar al director de l'escola o a la junta acadèmica en lloc que siguin el govern central o el govern autonòmic el que decideixi on s'assignen els professors, pots preguntar-li a l'escola. Aquest és un professor, les qualitats del qual m'agradaria tenir i amb qui m'agradaria treballar. És a dir, que fins i tot amb una cultura com la que teniu aquí, en què teniu aquí un banc comú de professors que són assignats, les escoles haurien de tenir una més gran veu.
amb persones que venen de diferents llocs i que són assignades a diferents llocs. És difícil treballar. Les escoles tenen el seu propi ethos, la seva pròpia cultura, i has de donar a les escoles un marge i un paper a l'hora de contractar. Ens estem quedant sense temps, Albert. Tens una darrera oportunitat per formular una pregunta de tancament. Nosaltres no sempre hem percebut a PISA, i corregeix-me si m'equivoco, com una manera de convidar tranquil·lament els sistemes o amablement els sistemes a canviar, perquè tens una prova que es basa en competències i d'alguna manera estàs forçat a canviar el teu abordatge a l'educació. I volia preguntar si aquest és l'objectiu principal de la prova de PISA com a persona que ha desenvolupat aquesta prova, és a dir, tenir aquesta acció de canvi. I quan veus els resultats i interpretes els resultats de PISA, com l'entenen els docents? És a dir, com hi ha una connexió o un lligam? Perquè des de la perspectiva de la recerca, i això segurament es basa més en una conversa amb la universitat i no pas amb aquest públic, però jo veig un desfasament o un buit entre la recerca i el que succeeix a l'aula de classe. Doncs hi ha docents que han estat treballant des de fa 20 o 30 o 40 anys i hi ha alguna manera de canviar aquest buit des de la perspectiva dels docents o de la perspectiva de les universitats? Potser no és la millor pregunta de tancament, però com tanquem aquest desfasament? Com construïm un pont? Doncs això posa el dit a la llaga de la qüestió més important de l'educació. Com tanquem el desfasament entre el que necessita la nostra societat i el que succeeix a l'aula de classe? I la resposta sincera és que fer que les persones estiguin en el front. I les persones que estan en el front educatiu vegin com està canviant el món. Si tu tens a les persones en el govern, pedagogs que escriuen o redacten un síl·labus o un programa d'estudis i després s'aplica, sempre estaràs endarrerit i sempre estaràs sota pressió per fer que el sistema canvi. I al final ensenyem cada vegada més coses als estudiants. Aquesta no és la solució. L'única manera és aconseguir que els docents de l'escola i que les escoles mateixes mirin cap amunt, estableixin connexions, vegin com canvia el món. I això em remet a la part inicial de la teva pregunta sobre PISA. Per què PISA està aquí? No és que tinguem alguna idea de com hauria de ser el sistema educatiu i intentem fer una prova al voltant del sistema educatiu. PISA reflexiona sobre la manera en què els coneixements i capacitats són utilitzats en el món modern. Sempre ens ho preguntem. Per exemple, en les matemàtiques. Per què no sotmets a prova? Ensenyem trigonometria a l'edat de 15 anys. Per què no sotmets a prova? Per què no inclous molta trigonometria o pensament probabilístic a la prova de PISA? I la resposta, senzillament, és que la trigonometria té un paper molt petit a la nostra societat actual. De fet, aquesta és una de les conclusions. Quan vàrem començar a iniciar la part matemàtica de PISA, vàrem analitzar el programa d'estudis als països i vàrem veure que la trigonometria tenia una part molt important en l'ensenyament dels estudiants de 15 anys. I vàrem anar primer vàrem preguntar als matemàtics, la trigonometria, que són els fonaments de les matemàtiques o una de les claus de la matemàtica. No, els matemàtics van dir no, és una aplicació senzillament específica. I després van preguntar als enginyers, necessites de moltes persones que coneguin la trigonometria per ser enginyers? No, en absolut. Actualment això ho resol un ordinador. Per què ensenyem la trigonometria? Doncs bé, perquè fa 300 o 400 anys això és que la gent... És així com es mesurava la mida dels camps i la mida de les cases. I ho hem mantingut en el programa d'estudis perquè si treus alguna cosa sempre hi ha algú que protestarà. Algú sempre dirà l'ensenyament del llatí és la manera més important d'ensenyar el pensament lògic. És a dir, que no podem eliminar res. I PISA el que vol és tenir una mirada fresca i renovada. En el món actual, si no pots pensar en termes probabilístics, mai no entendràs els fenòmens que ens envolten. De manera que hem construït aquesta prova al voltant d'això. No és una idea que tinguem, és senzillament una manera clara i científica, una manera de monitorar o de fer un seguiment de l'evolució de la demanda de capacitats. I crea com una mena de distància amb el programa d'estudis. Això ho reconec, però pensem que és molt, molt saludable, perquè és un motor de canvi. I pots mesurar a veure si el que ensenyes té alguna aplicació. PISA
treballem amb equips i bàsicament diem el contrari. És a dir, si mirem el comú denominador dels sistemes educatius, ensenyem o incloem a la prova el que tothom ensenya de la manera més comuna. Llavors no teníem cap problema. Però el que succeeix a la vida, el més important que succeeix a la vida, succeeix a la perifèria de la teva visió, no en el centre de la teva visió. I mentre més consciència podem desenvolupar per a les persones, per això crec que els docents del demà no són senzillament bons instructors, sinó que han de ser bons dissenyadors d'entorns d'aprenentatge. Han d'entendre com el món al seu voltant ensenya i com evoluciona. I serà molt més, serà una professió molt més exigent pels docents. Jo també crec que el futur de la docència serà molt més interessant del que és actualment. Gràcies, moltíssimes gràcies. Ha estat molt inspirador sentir-te tot aquest matí. Crec que necessitem prendre aquestes paraules i digerir-les perquè ens has ofert moltíssim aquest matí. Hem tingut accés a l'informe que té moltes coses. Jo, la lliçó més important que aprenc és que, molt bé, no ho estem fent molt bé. Els països occidentals, en general, no ho estan fent molt bé. I les economies asiàtiques, en general, ho estan fent més bé i estan treballant durament i estan millorant. Però nosaltres no ho estem fent tampoc tan malament des del punt de vista de les capacitats emocionals. I això és una lliçó que he après. La nostra següent sessió aquí al Cercle d'Economia serà el 13 de juny, quan donarem aquests premis que donem cada any a les escoles de Catalunya. Ha estat una crida molt exitosa i hem tingut molts candidats i hem triat a cinc escoles excel·lents. I aquell dia direm que d'aquestes 5 escoles quina és la millor de formació professional i d'estudis primaris i secundaris. I una cosa, quan hem estat visitant aquestes escoles, que m'ha sorprès moltíssim en aquesta ocasió, és que algunes d'elles estaven creant sales especials amb aquest tipus, diguem, de sofàs i mobiliari IKEA per tenir una més gran interacció entre els estudiants i els tutors. Petits grups, per enfortir aquest lligam, aquesta interconnexió. I el Consell Escolar va dir que era molt important, és molt important per nosaltres per millorar la situació de l'escola i per millorar tots aquests processos d'aprenentatge i totes aquestes interaccions. Per tant, no sé si això serà l'empremta que marcarà el futur, però almenys és un esperit que ens indica que no estem anant pel mal camí. Molt bé, gràcies, moltíssimes gràcies, Andreas, Albert, Verònica, per les vostres aportacions i al Cercle d'Economia i a tots vosaltres per haver vingut, perquè al Cercle d'Economia volem estar profundament implicats amb la comunitat educativa i intentar oferir reflexions que ens ajudin a tots i a totes a millorar el sistema. Moltes gràcies. Entre parèntesis, el reconèixer a les escoles excel·lents i a les bones escoles és una gran eina. Penso que és molt important. Fem massa poc per trobar i reconèixer les bones experiències. I van prendre la decisió de donar aquests premis ja fa 20 anys. Fa 20 anys que tenim aquest programa. Gràcies. Thank you.